Molt bones a tots i totes. Avui visitem la tenda de Lego a la ciutat de Barcelona. De fet, nosaltres ho vam fer en dos dies. Primer, Eduard, la diada de Sant Jordi. Aquest és el dia que va ploure, van caure diferents xàfecs, ja vam fer el reportatge. I en un d'aquests xàfecs vam aprofitar per visitar la tenda de Lego que està a Passeig de Gràcia, a tocar de la plaça Catalunya. Molt cèntrica, i la segona vegada va ser en companyia d'un amic que està de visita a la ciutat i hi havia poca gent entre setmana, ja veureu el vídeo, per tant, que quan hi ha molta gent és Sant Jordi, estava ple de famílies, i si veieu poca gent és el dia que vam anar amb l'amic, que hi havia, doncs això, dia laboral, no dia festiu, per tant, doncs menys públic. I la veritat, jo no sóc molt del món de Lego, havia sigut de Playmobil quan era nen i sabia de la fama d'aquesta marca Lego, però la veritat és que visitant la tenda em va sorprendre la gamma que té. Aquí, per exemple, teniu una rèplica del Parkway amb la casa del guarda i on després veureu el que es tarda això en muntar. Al fons, on apareix el cel, per sort, no és de Lego, sinó Déu-n'hi-do, però tot l'altre sí, són peces doncs que hi ha que anar ajuntant i déu-n'hi-do quina feinada, no sé quant deu costar això. En fi, espero que el gaudiu, ja veureu com ens adentrarem en el món de les sèries com Friends i en el món de les pel·lícules com Star Wars, Harry Potter, fins i tot cantants com Elvis Presley. Doncs això, que el gaudiu del passeig per la tenda de Lego a Barcelona. Fins ara!
ja que parlem de col·leccionisme, que l'Ego dona per molt, adjuntem una segona visita que vam fer a la tenda de figures d'anime Global Freaks, amb algunes novetats que no vam mostrar a l'anterior reportatge, i també a la botiga Norma Comics 13. Seguim! I això ja ho havíem parlat, el món del col·leccionisme és molt peculiar i de fet la prova és que hi ha figures que tenen un preu elevat, aquesta 999 euros, poseu-li 1.000 euros, però és que són 1.500 unitats de tot el món. La de més a dalt, el Pegasus, de Saint Seiya, 700 euros quasi, va sortir el 2020 amb una tirada de 1.800 unitats a nivell mundial, és a dir, o estàs alerta o en qüestió d'hores això ja està venut. Però bé, hi ha el món del col·leccionisme i també hi ha el món de l'exposició i per nosaltres observar això és espectacular. Aquí tenim dos antagonistes de Saint Seiya, sense color, però bé, aquí tenim Hades i anteriorment, al seu costat, d'esquena a esquena, Poseidon, aquí el tenim. I aquí tenim Andudoria, una figura que pròximament estarà a la venda, per tant, és una novetat. Increïble, és un dels esbirros d'en Freezer, un personatge molt antic que va durar poc a Dragon Ball Z, però bé, suposo que hi ha demanda i li han dedicat una figura. Pròximament a la venda. Aquesta també és de fa molts anys, però ja no sorprèn tant, en Rurouni Kenshin, així com un altre antagònic, en aquest cas de Dragon Ball GT. I novament, aquí ja estem a Norma Comics 13 amb Deixat Global Freaks i trobem en Tudoria. I si us fixeu en l'anterior, rebobineu, la figura és diferent, el moviment. I aquí se'ns anuncia una altra novetat, aquest carrer platejat de la saga d'Asgard, de Saint Seiya. I aquí tenim una altra novetat, en Rengoku, de Kimetsu no Yaiba, combatent i amb una ferida sagnant al front. Fins a aquest detall arriba el món de les figures. I per acabar, sense sortir de Norma Comics 13, tornem al punt d'inici, a les figures de Lego, tot i que aquesta no és de la marca Lego, és del mateix estil, en aquest cas referent a Pokémon. I això és tot, fins a la propera!